vaig explicar a Maria i em va dir, ei, hem de fer algo. I per això estem aquí. Vale? El tema és que estem en una situació extrema. Extrema vol dir que he vist ara mateix només podem comptar pels abastiments de les persones amb aigua de la mà. En aquest aquífer, que és des de la Serra Grossa, pràcticament les reserves d'aigua potable estan pràcticament anul·lades. El pou on anirem és el pou de les Eres. És un pou que treia aigua de molt mala qualitat i de forma provisional li van posar una desaladora. És un pou que treu l'aigua a 10 metres per baix del nivell de la mà, està a una cota d'uns 70 aproximadament, en tota la despesa d'energia que això suposa, i després li han posat una planta desaladora. Cap a aquest pou hi conflueix 3 o 4 quilòmetres que tenim des de la mà cap aquí, un torrent d'aigua salada que ho va salinitzant per tot. Mantenir pous com aquests incrementa molt més el que és un problema endèmic com és la intrusió marítima. I això ho veiem, es detecta, ara farem una miqueta de... Ara m'ho hauré deixat a casa. I se sal molt on va parar? Ara, ara. Això són 880 grams de sal. En el nivell de salinitat que té l'aigua, que té subministrament urbà, a la zona principal de Sant Josep, que és Escobell, Sant Josep, Sant Jordi i la Carroca, per la despesa normal d'una persona, segons l'Institut Nacional d'Estadística, que és de 130 i pico litres per persona i dia, són 880 grams de sal. Multiplicar cada dia per la gent que tingueu a casa vostra. Tot això passa per damunt dels vostres plats, passa per... És realment, això és un problema molt greu, però és un símptoma. És un símptoma de que ens hem quedat sense aigua. Si estan salades, perquè és aigua de la mà. El que tenim. I l'alternativa que tenim és aigua de desaladora, que també és aigua de la mà, que també costa molt de produir, però quan lo menys, com a mínim, si aconseguim que la interconnexió es faci quan abans, i si aconseguim que la desaladora, que incomprensiblement porta mesos, per no dir anys, tancada per un sobrecost que igualment haurem de pagar, sí, hem de pagar la instal·lació, el sobrecost i tot el patiment que provoca és que no estigui en marxa. Això és inadmissible. Ha d'estar en marxa ja, perquè és una situació extrema. Duim 3 anys de precipitacions per baix de la mitjana. Això és intolerable. S'han de prendre mesures ja, mesures d'estalvi dràstiques. I bé, ja m'ho deixo perquè si no m'ho deixo.